Nosaltres som aquells que també traurem els filats per construir un món just, un món lliure, en definitiva un món on no hi hagi precarietat i puguem viure amb plena dignitat. Per Víctor Jara, per la unitat xilena, la unitat popular xilena i per la unitat popular que estem començant a construir els països xilens. Jo us demano avui, companys, si heu tingut el pensament que aquesta terra és la nostra i no de qui té el diner. Jo demano si en la terra no hi has pensat mai, company, que si les mans són les nostres, és nostre el que ens donarà. Traieu els filats, que la terra és nostra, és teva i de què, de Pere i Maria, de Pau i Josep. Si aquest cant meu és molest, algú dels que sou aquí, ja us dic que és un foraster o un senyor del nostre país. Traieu els filats,